Jo vaig néixer allà, a l'entrada de Beneixida. Este poble va ser assolat després de la pantanada del 82 i se'n construí un nou que a hores d'ara està als peus de la serra de Xàtiva. Un poble totalment fet a espales de lo que era la realitat del teixit social del poble. Si veieu, el poble així té una conformació radial, n'hi ha una plaça que era el centre social. Actualment Beneixida la Nova és totalment reticular, no ha mantingut ninguna forma ni ningun tipus d'estructura similar per a que poguera seguir evocant algunes cosetes a la gent que havia viscut així. I això per a mi ha creat uns traumes que exemplifiquen molt els temps en els que estem vivint. Uns temps d'homologació, uns temps en els que el sistema, per a mi, un poc tendeix a homologar-nos, a fer-nos tots iguals, a otorgar-nos una identitat comuna, que de vegades jo crec que és per a vendre-nos el mateix. Front a això, jo constantment estic buscant estratègies per a eixir-me'n un poc d'eixa influència del sistema. Per a mi jo recordo vagament moltes coses del poble, però hi ha altres que per a mi m'han conformat i m'han creat com a individu, i una d'elles era el coet. El coet com a acte subversiu, el coet com a acció d'apropiació d'un espai públic, el coet com a identitat, vaja. Jo ho he volgut utilitzar no com a un element nacional d'identificació, sinó com un element intel·lectual, simbolitzant-ho, arropant-lo de contingut i tornant-li-lo a oferir a aquest poble que a hores d'ara l'ha oblidat o l'ha deixat de costat. Jo m'he dedicat durant 3-4 mesos a reunir-me amb gent per a veure si podia estimular la inquietud de tornar a fer coets a estos pobles, tant el poble d'Alcàntera de Xúquer com Beneixida, que són dos pobles molt xugutius. Quan has viscut una cosa de sempre, és que hasta el primer any que no sé fer en coets, faltava l'olor ixa de l'últim dia, de la pólvora, i estava tota la gent així un poc, ja no sols jo, falta algo, jo crec que en realitat el que faltava era la coeta de migdia, en l'olor de la pólvora, jo què sé, que és un caràcter de cada poble, n'hi ha pobles que fan bous, n'hi ha pobles que fan altres coses, i en Alcàntera se feien els coets. Era molt important. Crec que el coet no deu d'eixir del poble, per almenys és la meva opinió, perquè comporta una sèrie de coses el coet, com qualsevol altra festa. Entonces, desvirtuar una cosa d'aixes, en quan les tradicions canvien, però bueno, tampoc fa falta pegar-li a volta. Tinguem una identitat, sí, quina és? Què ens identifica de la resta? El que dèiem, el que parlàvem l'altre dia, una llengua, uns costums, unes tradicions. Si això volen conservar-ho, n'hi ha que mobilitzar-se, si no, a fer-la. Era un dia d'invasió de carrer, manaven els coets i manava la gent que estava en els coets. I no n'hi havia normes, no n'hi havia policia, no n'hi havia res, simplement un marcatge d'un carrer que ni tan siquiera estava ballat. Tots sabien que era aquest carrer, tu sabies que era des d'ahir fins allà i xim-pum. I algun coet que te podia eixir per darrere. Però mira, això és molt fàcil. Es constituir la societat denominada, tinguem que posar-li un nom. El posem nosaltres ara, el nom, i ja està. Després se pot canviar. No sé com em diuen. Susana. El telèfon és 96... Foc seguit, ja està. 96... Foc seguit, exacte. 297... Penya Foc seguit. 65 59. Està bé, està bé. Vale. Li se m'encén una dotzena i vaig al braç i jo estava al costat, jo vaig a recórrer. El germà de català, Eduardo, tiene una maleta tota encesa i superguai. I esto són...
jo me recordo que a partir d'aquest any va quasi 2 o 3 anys i poquet a poquet, perquè tots els anys, perquè més també la gent li cremes la fatxa. Saps? Els danys que fas per ahir, la gent, això s'ho té que pagar ell mateixa. Entonces ara la gent va canviant i no és igual que antes. Jo me recordo que anàvem a càrcel, a càntera, tots els anys, a Sallent, a tots els puestos a veure a tirar coets, i així en pantalons curtets, així en la càntera, però en Beneixida menys. És igual que en Sallent se van acabar i ja no han tornat a fer ni res. I ja farà 4 o 5 anys que s'han acabat així, no? I ja hem estat ahí sense tirar ni res. Per què el coet? Pues a mi el coet m'interessa perquè té un punt un poc subversiu, un poquet que va contra l'establert, i això moltes voltes el mateix sistema social en el que vivim, poquet a poquet ens va llevant aquestes coses i cada volta ens quedem més individualitzats, més tancats i ningú diguem res i anem quedant-nos, ens lleven les cosetes i ningú se n'adonem. Això no vol dir res només que això, vull dir, si la gent que vivim en un lloc o se sentim d'un lloc no fem per aquelles coses segueixen succeint, s'acaben i ja està. La meva proposta de lo de Vanosseidi és propiciar, intentar fer, ja sé que això pareixerà un poc marcial, però això també és un poc tard. La meva feina és fer de testí de Jehovà, és intentar insuflar, no? És la meva proposta, no? Encara que jo després estaré participant, per supost. En Meixida Vella no, en Meixida Vella sí que no me'n recorde. No sé que ne tiraran a la plaça, però perquè m'ho han dit, però no recordo haver-ne vist, de tirar coets. Així sí, però en Meixida no. I així com era? Així me'n recordo la primera vegada que vaig veure els coets en una coetada per la nit, una acordada per la nit, i s'havia acabat l'orquestra, que era més o menys l'hora que nosaltres m'anem a dormir. I aquest dia m'ho van quedar a l'acordada, que per mi era com si fos més major, aquest dia. I me'n recordo que inclús portava una roba vaquera i tot per si a casa me cremant, i estava a prop de l'església veient, i acompanyant mon pare, muller, i els meus amics, els que estaven tirant de la plaça. Així que me'n recordo com si fos ara. La última generació d'este poble que puguen recordar-se de lo que eren festes de borratxos siguem vosaltres. Ells ja no poden recordar, poquets se'n recordareu. I els que vinguen darrere de vosaltres ja no se'n recordaran gent. Què passa? Que aquesta gent això no ho ha viscut, no sap el que és i passen de tot. Passen perquè no ho saben. Intentar organitzar. Contem amb l'ajuda de vostè, senyor alcalde? Bueno, a veure, quan... Tu el primer que has de fer... Jo ja he reservat les valles. Arreplegar el capital. Perquè la gent es mulle. Perquè la gent es mulle, eh? Sí. I una vegada la gent es mulle, parlem. Eh? Val, adéu, Bolon. Adéu. De la setmana que ve a sopar. En el poble vell? En el poble vell. Vale, jo... Però vaig a convidar-vos jo al sopar. L'únic que heu de portar és el bocata, la beguda i tot el més ho vaig a posar jo. Així que no me deixeu penjat, igual que avui... Vull dir, prefereix que me digueu, Rafa, tio, no comptes amb mi, perquè que volem ensenyar-vos unes coses i tot el rotllo, i entonces vull que ajuntar-vos a la gent d'Alcàntara i a vosaltres un poc. Ara us ho ensenyaré perquè tot és un poc, quan vegeu això, veureu que un poc és el sentit de que avui ens trobem així junts per sopar i que estiguem fent tota aquesta feina, aquest esforç per a que no es perga aquesta història. No, doncs entreu i us ho ensenyo, val? I el que fumi que no s'acosta,
La idea d'esta nit és que fem un sopar, hi ha 24 trajes i la meva idea era que ens posarem cada un traje, després quan acabem de sopar entrarem i ens posarem un traje i anem a fer una acordada fora. Bravo! Si algú veu pensa que som una secta o alguna cosa, Això el vaig veure jo, no sé, una miqueta raro, perquè si no n'hi ha gent que es dedica, bueno, per almenys en els nostres amics, però al moment ja no hi ha gent que es dedica a fer coses d'això tan, podríem dir, entre cometes rares, perquè, bueno, nosaltres estem acostumats a altra cosa. I al fer això va ser una sorpresa, va ser algo que ens van quedar tots, per almenys jo i molta gent que no ho sabia, així al·lucinats, de dir, hola. Una altra de les coses que jo he volgut vincular és que per a mi el coet és part de la identitat. La identitat d'un poble està conformada per la pólvora, per a mi, i per a mi aquests pobles estan conformats per això. Però jo en el 82, una de les voltes que vaig vindre així, després de la Riuà, quan el poble ja estava un poc ja abandonat i tal, jo vaig fusar, com molta gent que venia a fusar així, i em vaig trobar quasi 400 DNIs de Beneixida. Pavia. El tío Pavia. Perucho. Peris. Pons y Perifi. Mira, es abuelo de María José. ¿Tu abuelo? Es en Chardano, ¿no? Quin any era això? ¿Sabes quién es? ¿Sabes quién es? De 1890. De Monte Eduardo. Yeah. Mira que estoy mirando que yo tienen a controlar los dos. ¡Ay! Aquí no. Ahora hace de canuche. Qué bonito era tú. Haz de burra y haz de burra.
Jo crec que entonces ens donaren compte tots de les ganes que tenien tots de tirar coets, no? Després haver coets, després no se ho esperaven, inclús gent que no havia anat a preparar i van anar en una correra a casa. Jo crec que entonces ens donaren compte tots les ganes que n'hi havien de tirar coets, no? I tenia que eixir bé precís. No, que gràcies a ell estem així. El que passa és que, mira, pues, discrepem. La seva mentalitat no és la meua. La seva manera de ser no és la meua. Però tinguem una cosa en comú, que és el que ens uneix. Perquè ell vol clavar a tres coses dins de... O sigui, vol unir a tres coses en el coet. Que per mi no té res que veure, però per ell sí. Entonces, per molt que discutim els dos, ningú hi irà guanyant mai. Perquè ell està ahí clavat i jo, per collons, vull intentar fer-li veure les coses com són. Vaixina, collons! Si l'altra part està allà per enganxar la valla per callar, m'entens o no? Vaixina, és que no té volta de fulla. Entra per casi. M'entens o no? Que vaixina, és que no n'hi ha altra manera de picar-ho. Ara que si feu bronca... Aquesta festa sempre ha sigut una festa molt lliure, o sigui, ahir no n'hi havia disciplina de ningú tipus, ni n'hi havia normes ni n'hi havia res. Quan un entrava al carrer que se tiraven els coets sabia el que s'exposava. Si no volies que te cremaren no corries i corrent i tot igual te podien cremar, però si no volies que te cremaren no anaves i punto. Tal vegada antes la gent era més tolerant, no sé el per què s'ha canviat el tema este, i ara no admetixen això. Ara se crema uno, s'hi ha buscat responsabilitats, que el per què m'has cremat, el per què no. I entonces tot això ha portat al tema este de les valles. Després la festa dins de la valla estava limitada. No sé, tampoc va quedar mal, no? Jo tampoc me vaig sentir que la cosa estiguera ahí, però no és el mateix. No anem a dir que és el mateix, que no és el mateix. ¿Cómo sientes hoy, el día de la...? Muy excitado porque es... No tanto por la fiesta, como porque se van a juntar varias maneras de entender la fiesta. Entonces lo que me da miedo es que esas dos maneras de entender la fiesta se encuentren y un poco peleen. Pero hoy va a haber como una especie un poco de quién es la fiesta. Lo que no pot ser, Rafael, és que me vingui ara sense seguro. Ara no disparar sense seguro. No, que està ahí, tens així la... Mira... Però, a veure, són una relació de gent, no n'hi ha cap seguro. I si és persona... No sé, el vaig a veure, no sé. Estas persones que entren ahí, estas persones que entren d'ahí, diuen que tot el que passe ahí dins... Però si està clar, ells fan responsables. I no demandaran a ningú. Y no demandarán a ningú de la organización. Lo que decía yo es que seguros no n'hi ha cap. Más que nada es eso, por ejemplo, cuando el alcalde ha dicho que ellos van a venir a tirar cohetes. Lo que me jodería es que no respetaran
nuestras pequeñas pautas, ¿no? Entonces, claro, ahí pues si empezamos así, pues un poco va a ser una guerra, ¿no? I les fulles dicen, això no val per res, Rafael. ¿Qué no val per res? No, això no val per res. Què val, home? El Que què? podem dir que això ho fan en Mislata també, i en Mislata en tiren Això dos seguro. el ciutadà. Això seguro. En Mislata en tiren dos i fan el mateix. Me responsabilice. Estic segur que la tira de coix que faci, per exemple, la mascota no ¿Van a tirarse, eh? ¿Van a tirarse o no? La más preciosa de medicina, que me lleva la receta. Entonces, jo vos pregunté, acceptem això? Sí. Pues anem a firmar un paper. Que no me munten una pirula. L'associació Penya Foc Seguit es responsabilitza dels danys a tercers de la coeta del dia d'avui. Pero no estoy tranquilo, no. No estoy tranquilo. Espera, espera. Aquí mañana me habrán pobreza en Castellón porque si no vas a parecer un niño de Cuba. Yo no pensaba estar. Jo faig que parega això, perquè... Será bonito, coche, será bonito. Tú sí que eres bonito. Ay. Estic acollonada. I per què? Per què, Eva? Perquè la gent no té control. Hi ha molta gana, molta gana. Com el carrer no n'hi ha res. El millor és el carrer, a l'aire lliure, més anarquia, no? Els gàbies com si... els presos, no? Està sempre com si fos un preso. El carrer és anarquia, la gent que corre, hi ha més diversió. I si es poguera fer en el carrer, que dona, el meu carrer dona el carrer de sempre, millor encara. Si no pot ser, pues què pot ser? Al camp de futbol? Al camp de futbol.
Que me dona igual, la qüestió és tirar els coets. Ja és com si fos un torero i els que estan fora són... Antes era ja, tots eren els toreros i fora no hi havia ningú. Ara hi ha molt poca gent dins i fora estan tots. I antes estaven tots dins i fora no hi havia ningú. Participar de tot el poble. No, entonces la gent que era escuetx i se'n va a veure-los, pues, converteix en un espectacle i fa un tipus d'herois que estan dins ahí, vinga el mogolló, que això també fa, per almenys en el cante d'això va ser la que tombe, jo quan vaig eixir del vestuari de camp, ja m'he tota la gent d'ahir i vaig tenir cinc expectació, sí, que te converteix com algo important, com el jugador de futbol que plega al camp i estan tots esperant-lo per firmar un autògraf, això sí, va ser algo, sí, emotiu. Però els coets ja s'havien acabat i poder tirar-lo a l'altra volta això era una meravella. I que no puc explicar d'una altra manera, és que, un èxtasis total.